Vaig venir a Irlanda pensant que hi hauria llocs que em farien sentir alguna cosa especial. Però crec que em vaig equivocar en una cosa. La màgia no estava en els llocs on estava buscant. Sempre he tingut com atracció cap a alguns llocs. No sé ben bé el per què ni quan va començar a passar tot això. Però hi ha alguns llocs que em semblen màgics. He d'explicar. Potser és la història, o la sensació que algú fa molt de temps també va caminar exactament per aquí. Hi ha una pregunta que em va començar a perseguir mentre vivia aquí. Per què hi ha llocs que se'ns graven a foc, mentre d'altres els oblidem al moment? Kilkenny s'havia tornat al meu dia a dia. Carrers que al principi eren nous, de cop van començar a ser rutina. I en algun moment em vaig adonar que ja no els estava mirant igual. Llavors vaig pensar que el problema potser era el lloc. Potser alguns llocs tenen alguna cosa especial. Potser hi ha llocs que realment et canvien alguna cosa per dins. Suposo que ja des de petita veia alguns llocs d'una manera diferent. Em vaig començar a obsessionar amb trobar-la. Amb aquell moment exacte en què un lloc deixa de ser només un lloc i es converteix en alguna cosa més. Així que vaig començar a buscar-los. Fa més de 800 anys, aquí hi vivien monjos. Ara només queden les pedres. I unes quantes ovelles. I jo només pensava una cosa. Serà això, la màgia? Sempre hi ha hagut llocs on m'he sentit segura, on m'he sentit que podia ser jo mateixa. Però com més buscava, menys clau tenia. Vaig començar a llegir sobre aquest tema. I resulta que el cervell no guarda aquests llocs de manera objectiva. O a cas no t'ha passat mai que alguna vegada has entrat a algun lloc i sense saber ben bé el per què t'has sentit diferent? Com si el temps s'hagués aturat. O tot tingués més sentit.
La realitat és que som autèntics escultors de records. Cada vegada que pensem en un lloc, el cervell no el reprodueix tal qual, sinó que el reconstrueix des de zero, filtrant-ho tot a través de com ens sentim en aquell precís instant. I és aquí on es posa interessant. El nostre cervell, de fet, és un nostàlgic. Està programat per buscar entorns que ens facin sentir a casa, com aquells espais oberts i tranquils que als nostres ancestres els donaven seguretat. La màgia no és un lloc. Som nosaltres. Nosaltres projectem la nostra història, les nostres emocions i les nostres àncores personals sobre cada racó. Quan tornes a un carrer de la infància i se't posa la pell de gallina, no és el carrer. És la teva pròpia vida que et dona la benvinguda. Al final, el món és només un escenari, però qui hi posa la màgia som nosaltres. I això em sembla preciós. Va ser en aquest moment que em va passar una cosa estranya. Vaig mirar enrere i quan intentava recordar els moments que m'havien provocat aquesta màgia, no eren les ruïnes, ni els castells, ni els paisatges. Eren les persones, les converses, eren els riures en un pub qualsevol. Potser està en el que hi vivim, en les persones que hi coneixem, en la versió de nosaltres que només existeix allà. Per això m'agrada fotografiar-los i gravar vídeos, perquè sento que d'aquesta manera puc recordar. D'alguna manera és com robar-li algun moment a la vida i guardar-lo per mi per sempre més. Penso que això és el que fa que siguin tan especials, que ningú més els pugui veure com jo els he vist. Vaig tornar a caminar pels mateixos llocs del principi. Kilkenny no havia canviat, però jo sí. I de cop també van canviar ells. Un lloc no es torna important perquè sigui extraordinari. Es torna important perquè una part de la nostra vida hi ha passat. I quan passa això, ja no ho tornem a veure igual. Moltes gràcies per veure aquest vídeo i ens veiem a la pròxima. Adéu! Everyone just wants to be in love.